El 6 de juny, Sergi Bruguera feia realitat el seu somni, guanyar la final de Roland Garros. A París, el jove tenista català agafava el relleu de Manuel Santana, campió el 61 i el 64, i d'Andrés Gimeno, guanyador el 1972. El rival de Bruguera va ser el nord-americà Jim Courier, en aquells moments el número 1 del tenis mundial, que va imposar la seva llei en les dues últimes edicions. La final va durar gairebé 4 hores. En 52 minuts Bruguera va guanyar el primer set per 6 jocs a 4, però va caure en el segon per 2-6. La tercera mànega va ser molt disputada. Sergi va demostrar la progressió del seu servei i va decidir atacar la xarxa. (6 a 2) i 2 sets a 1 per Bruguera. Courier, però, no va llançar la tovallola i va empatar el partit a 2 sets. En l'últim set, però, el català va remuntar un 0 a 2 en contra i va oferir el millor tenis del torneig davant els aplaudiments dels 17.000 espectadors que omplien les graderies de la pista central de Roland Garros. Bruguera va encadenar 3 jocs consecutius i es va avançar amb un 5 a 2 amb tot un repertori de cops. Sergi tenia la victòria a l'abast i en el seu segon match point va arribar a l'esperada victòria. Des dels 6 anys havia somiat aquell moment. Sergi Bruguera ha completat la millor temporada de la seva vida en convertir-se en el quart tenista del rànquing. A més de Roland Garros, va ser el guanyador de Montecarlo, Gstaad, Praga i Bordeus, on va aconseguir el primer títol en superfície ràpida. Ha estat l'any de Sergi. Per primera vegada, Bruguera es va classificar per jugar al Masters, en què va vèncer Michael Stich. L'alemany número 2 de l'ATP va guanyar en la final el número 1 Pete Sampras davant el deliri dels 9.000 espectadors. Stich es va abraçar amb la seva esposa i va guanyar un premi $1.200.000. Els mateixos protagonistes, els mateixos escenaris. La Lliga va tornar a tenir el mateix desenllaç que la temporada passada amb el duel entre el Barça i el Madrid i amb el Tenerife de jutge. En aquesta ocasió, la incertesa va durar molt menys que l'any anterior, perquè quan encara no s'havien acabat de sintonitzar els transistors, De Erticia colpejava amb la seva lluenta calva la pilota al fons de la porteria madridista. El gol era celebrat al Camp Nou amb la mateixa eufòria com d'un de propi, però quasi sense temps de pair-lo, Hristo Stoichkov, que havia pronosticat una victòria blaugrana, feia el gol del Barça contra la Reial Societat. I per si les coses no estaven prou clares, l'Heliodoro Rodríguez Chano, als 43 minuts de la primera part, rematava de cap una centrada d'Ezequiel Castillo, aconseguint el segon gol del Tenerife. I com que aquell Madrid no està per remuntades, tan sols era qüestió d'esperar el final del partit del Camp Nou i el de Tenerife. La història es tornava a repetir. Barça i Tenerife insistien a ser amics per sempre, en una història que es tornava a repetir. Les mateixes escenes, les mateixes cares, les mateixes encaixades, la mateixa eufòria. La Lliga tornava a ser blaugrana i per primera vegada en la seva història el Barça es proclamava tricampió. Un altre tricampió va ser el navarrès Miguel Indurain en el Tour de França, fent gala d'una gran superioritat que l'ha convertit en el millor ciclista del món. Aquest Tour del 93, però, va ser el més difícil per a Indurain, que va tenir com a gran rival el suís Tony Rominger. Miguel Indurain va ser el millor contra el rellotge i a l'alta muntanya va deixar clar que és molt difícil despenjar-lo. Des de la contrarrellotge de Lac de Madén, en la 9a etapa, Indurain va ser el maillot groc. El 16 de juliol, en plena cursa, el líder de Banesto va tenir temps per celebrar el seu 29è aniversari. Per tercer any consecutiu va arribar triomfador a París. Any rere any es va acostant a les 5 victòries d'Anquetil, Merckx i Hinault. Amb 29 anys, el gran campió navarrès no ha dit l'última paraula i ja pensa en el quart Tour. I si el 25 de juliol va ser el gran protagonista a París, el 13 de juny ja ho va ser a Milà, on va guanyar per segona vegada el Giro d'Itàlia. Cap ciclista no ha estat capaç de fer 2 doblets consecutius, Giro i Tour. Però la gran temporada d'Indurain no va acabar aquí, perquè el 29 d'agost, a Oslo, va aconseguir el subcampionat mundial de fons en carretera en entrar a la meta darrere del nord-americà Lance Armstrong.
Després d'una temporada esgotadora, una Arantxa cansada no va poder guanyar la final del Masters de Nova York contra l'alemanya Steffi Graf. La número 2 no va poder superar la número 1, però la petita dels Vicario va posar punt final a una gran temporada amb 4 títols: Key Biscayne, Amelia Island, Barcelona i Hamburg. Absent Mònica Seles a causa de l'agressió que li van fer a Alemanya, la tenista barcelonina ha estat l'única alternativa de Steffi Graf. En els 7 enfrontaments particulars, Arantxa Sánchez s'ha endut la victòria en 2 ocasions. Tot i la derrota en la final del Màsters, la temporada d'Arantxa no té precedents. A Nova York, la gran campiona alemanya es va prendre la revenja de la final d'Hamburg, on Arantxa Sánchez Vicario l'havia derrotat per 6-4 i 6-3, demostrant que en terra batuda és la tenista més competitiva. Arantxa, de 22 anys, mai no havia estat tan amunt i ha arrodonit una temporada que l'ha convertit en la segona raqueta del món. Per la seva banda, Conchita Martínez ha tancat la temporada amb 5 títols, una semifinal del Grand Slam i una victòria sobre Steffi Graf en la final de Filadèlfia. L'aragonesa, que va arribar a ser tercera en el rànquing, ha acabat en la 4a posició mundial i també ha fet la millor temporada de la seva carrera, amb victòries a Brisbane, Houston, Roma, Stockton Mountain i Filadèlfia. Conchita Martínez s'ha convertit en una outsider de luxe de cara al 94 i ha confirmat una progressió espectacular. 7-5, 6-1. Un cop més, l'afició de Sevilla va ser talismà per a la selecció espanyola en el decisiu partit contra Dinamarca, que es va complicar moltíssim quan en els primers minuts Andoni Zubizarreta va ser expulsat per la seva entrada sobre Michael Laudrup. La papereta va ser pel jove Santiago Cañizares, que en el seu debut a la porteria s'acabaria convertint amb les seves sensacionals parades en l'heroi de la nit. Malgrat jugar amb un home menys, els jugadors espanyols, gràcies a la seva lluita i al seu sacrifici sense límits, acabarien guanyant el partit amb un gol de Fernando Hierro, després d'un córner al minut 18 de la segona meitat. Era un gol que valia per un bitllet als Estats Units, al Mundial 94. L'alegria dels jugadors de la selecció va contrastar amb la decepció dels danesos, en especial de Michael Laudrup. Entre donar una notícia així o donar-la així, hi ha tot un món. El Mundo Deportivo. Titulars sense reserves. Després de 135 dies de navegació, el veterà llop de mar de 64 anys, José Luis Ugarte, va creuar la meta de la regata Vendée-Globe, la volta al món en solitari, a bord de l'Euskadi Europa BBK. Van ser 25.000 milles marines sense escales que Ugarte i 5 herois més van aconseguir completar. Amb 15 quilos menys, Ugarte va ser rebut per milers de persones a Bilbao. Va dir que no ho tornaria a repetir, però ja prepara l'edició del 94. A l'estadi olímpic de Munic, el Milan i l'Olímpic de Marsella s'enfronten per decidir quin serà el successor del Barça en el tron de campió de la Copa d'Europa. Aquest seria l'últim partit de Marco van Basten, un partit que es va decidir al minut 42 amb el cop de camp magistral de Basile Boli al fons de la porteria italiana. Un club francès guanyava per primera vegada la Copa d'Europa. El magnat francès Bernard Tapie seria el gran protagonista del serial de l'estiu per la compra del partit entre l'Olympique i el Valenciennes. El cas arribaria als tribunals de justícia i França quedaria dividida entre partidaris i detractors de l'Olympique, fins que la UEFA va decidir desposseir el campió francès del seu títol de Lliga. El moment més esperat del Mundial d'Atletisme de Stuttgart va ser la final dels 100 metres. Als 33 anys, el britànic Lincoln Christie va ser el gran protagonista en proclamar-se campió i quedar a una centèsima del rècord del món de Carl Lewis. La reina del Mundial va ser la nord-americana Gail Devers, però la final dels 100 llisos va ser polèmica perquè Devers i Marlene Ottey van fer la mateixa marca. Els jutges van donar la victòria a la nord-americana. L'atleta jamaicana es va haver de conformar amb la medalla de plata, però en els 200 va aconseguir la victòria més esperada, trencant la fama d'eterna subcampiona.
Amb una tècnica totalment diferent, Gail Devers també es va proclamar campiona del món en els 100 metres tanques, deixant clara la seva superioritat en les distàncies curtes. Devers també va penjar-se la medalla de plata en la prova dels 4%. El britànic Colin Jackson va batre el rècord mundial de Roger Kingdom en els 110 metres tanques en una final formidable i amb una marca de 12 segons 91 centèsima, una centèsima menys que el registre de Kingdom. Una altra britànica, Sally Gunnell, va establir un nou rècord del món en els 400 tanques. La victòria no es va decidir fins als últims metres. En un ajustat final, Gunnell va superar la nord-americana Sandra Farmer-Patrick. El quartet dels Estats Units, format per Bylmon, Batts, Johnson i Lewis, va batre el rècord del món dels 4x400 després de gairebé 25 anys. El campió olímpic i rècordman del món, Javier Sotomayor, va arribar a Stuttgart com a favorit indiscutible en el salt d'alçada. L'atleta cubà no va tenir rivals i amb un salt de 2 metres i 40 centímetres es va proclamar campió del món. Sergei Bubka va tancar una dècada victoriosa en proclamar-se tetracampió amb un salt de 6 metres, suficient per penjar-se la medalla d'or i demostrar que Barcelona només va tenir un mal dia. En la final dels 1.500, el campió olímpic Fermín Cacho no va poder vèncer l'argelià Noureddin Morsheli en una cursa molt ràpida. Morsheli va atacar en l'última volta i ningú no el va poder seguir. Cacho, darrere de Vile, no va poder canviar de ritme i la cursa va quedar sentenciada. El campió olímpic va encaixar amb esportivitat la derrota i es va penjar la segona medalla de la seva carrera esportiva. La representació espanyola amb 5 medalles va tenir la millor actuació de la història. El català Valentí Massana va guanyar la medalla d'or dels 20 quilòmetres marxa i es va treure l'espina dels Jocs de Barcelona. En la mateixa prova, Dani Plaza, campió olímpic, va entrar en tercera posició. Plaza i Massana es van fondre en una emotiva abraçada. El desconegut Ángel García Bragado va guanyar l'or en la distància dels 50 quilòmetres. I en categoria femenina la rúbrica va arribar amb el bronze d'Encarna Granados. 2 dies després d'anunciar la seva retirada de la Fórmula 1, el pilot francès Alain Prost, conduint un Williams Renault, es va proclamar campió del món per quarta vegada en aconseguir la segona posició del Gran Premi de Portugal, disputat a Estoril. A la meitat del Mundial, però, ja portava un avantatge insalvable després de guanyar 7 dels 10 primers grans premis. El professor posava punt final a una brillant carrera amb 51 victòries i 41 voltes ràpides en 13 mundials. Només l'argentí Juan Manuel Fangio supera amb 5 títols mundials el millor pilot dels 80. Quan dominava amb claredat la cursa dels 500 centímetres cúbics i anava directe cap al seu quart títol mundial, el nord-americà Wayne Rainey va tenir una caiguda que va canviar la seva vida. En aquest revolt i a 160 km per hora es va produir la caiguda. Rainey es va donar un cop a la columna i es va fracturar 2 vèrtebres. Rainey, que té una paràlisi a les cames, prepara una nova vida a Califòrnia mentre veu créixer el seu fill. El 5 de juny, Lleida vivia una jornada inoblidable en proclamar-se campió de segona divisió a falta de 2 jornades i després de vèncer per 3-0 al Badajoz. Havien passat 43 anys i la Unió Esportiva tornava a primera. Tothom volia estar al costat dels herois en una tarda màgica i en un camp d'esports ple fins a la bandera. Lleida l'any que ve serà el Matagigantes de primera. Seguríssim. I guanyarem el Barça. I tant, si el guanyarem. La premonició es va complir i l'equip de Mané va donar la gran campanada de la Lliga al Camp Nou gràcies a un gran gol de Jaime en el minut 86 de partit. Un resultat històric. Un gol de Goicoechea als 48 minuts de partit li va valer al Barcelona per derrotar el Werder Bremen alemany per 2-1 i aconseguir d'aquesta manera l'últim trofeu europeu que li faltava en les seves vitrines, el de la Supercopa. Trial s'escriu amb la T de Tarrés. Jordi Tarrés es va proclamar per 5a vegada campió del món de trial
i es va confirmar com el millor pilot de la història. El noi de Rellinars va recuperar el títol que la temporada passada es va endur el finlandès Tomi Avala, després d'aconseguir la segona plaça en la prova disputada a Finlàndia. Tarrés va dedicar el títol a la seva nova marca, Gas Gas, davant el deliri de tot el seu poble. Enyoraré el joc i l'oportunitat de guanyar més títols. Estar amb els meus companys durant 8 mesos l'any, viatjar junts i fer coses que són la raó del bàsquet. L'esport mundial es va quedar sense aire quan Michael Jordan va anunciar la seva retirada. Era l'adéu de l'esportista més famós del món. El millor jugador de bàsquet plegava per falta de motivació després d'una carrera plena d'èxits, títols i estadístiques espectaculars. Ai, Jordan deixava orfe l'NBA. Aquesta és de moment l'última cistella de Jordan en la final que va donar el three-peat als Bulls a Phoenix. L'últim partit en què el va veure jugar el seu pare, assassinat al mes d'agost. Una mort que, a ben segur, va influir en la seva decisió. Sense Jordan, l'NBA perd la seva estrella més brillant. No podia ser un altre que Juan Antonio San Epifanio, el més gran jugador que ha donat en la seva història al bàsquet espanyol, el que superés un rècord que ja començava a ser mític, als 222 partits internacionals que ostentava des de feia 20 anys, una altra llegenda viva, Nino Buscató. L'afició del bàsquet es va rendir davant d'un dels seus ídols més admirats, Super Epi. L'atleta cubà Javier Sotomayor va establir a Salamanca un nou rècord mundial en el salt d'alçada, en superar el llistó a 2 metres i 45 centímetres, una altura equivalent a la d'una porteria de futbol. Fa 5 anys, i en el mateix escenari, l'Elmántico Sotomayor, campió olímpic i mundial, va aconseguir el primer rècord mundial en saltar per sobre dels 2 metres i 43 centímetres. L'American Bull va conquerir Barcelona. 45.000 espectadors van anar a l'estadi olímpic per veure el partit que va enfrontar els 49ers i els Steelers de Pittsburgh. Els de San Francisco van guanyar per 21-14 en un espectacle americà i un showtime 100% NFL. L'American Bull va deixar la porta oberta a la tornada dels Dragons a l'estadi olímpic la temporada que ve. The winner is Sydney, Australia. L'endemà de ser reelegit com a president del Comitè Olímpic Internacional, Juan Antonio Samaranch va fer públic el nom de Sydney com a seu dels Jocs Olímpics del 2000. 2 vots van separar la ciutat australiana de Pequín. Sydney va viure la nit més llarga de l'any. Diuen que els del 2000 seran els Jocs de l'Ecologia. Poques vegades un campió sap encaixar de forma tan esportiva una derrota com ho va saber fer Jim Courier davant de Sergi Bruguera en la final de Roland Garros. L'eufòria del català va contrastar en tot moment amb la gran esportivitat del campió nord-americà, protagonitzant d'aquesta manera la millor imatge del 93.